Bona nit a tothom. Avui començarem la tercera conferència del cicle sobre missions arqueològiques catalanes a Amèrica i ho faríem en una conferència sobre l'arqueologia catalana a Nicaragua, desenterrant una prehistòria desconeguda. Vull dir que, i mira, en aquest cas els conferenciants són dos bons amics, que són el doctor Ignacio Clemente, en Nacho, conegut també entre nosaltres, i el doctor Mangol Gassiot. Per tant, benvinguts en aquesta sala i benvinguts al MAC. I per nosaltres és una satisfacció que esteu entre nosaltres. Us faré un breu currículum de tots dos. Sí que el Nacho té la cosa impactant de que és llicenciat en Història i Arqueologia per la Universitat Estatal de Leningrad, vull dir que això en l'any 1989. Després també és doctor en Filosofia i Lletres per la Universitat Autònoma de Barcelona, 95. També la seva trajectòria professional ha estat molt vinculada al CSIC, en l'Institut Milà i Fontanals, no? I ha complert diferents tasques amb ell, per exemple va ser becari com a reincorporació de tecnòlegs al Consell Superior d'Investigacions Científiques entre l'any 1990 i 93, beca d'intercanvi d'investigadores al Centre Austral també d'Investigacions Científiques, Ushuaia també una mica va ser diguem, el tema de Terra de Foc que vam veure a la conferència passada. També becari postdoctoral de la Generalitat de Catalunya a Valbon, França, entre l'any 96 i 97, contracte també de reincorporació de doctors al Ministeri d'Educació i Ciència entre diferents anys, etc, etc. Vull dir que té una àmplia vinculació i també bàsicament en el CSIC. Després també ha dirigit diferents projectes a l'estranger sobre l'explotació de recursos costers. Ara estàvem parlant precisament d'una possible exposició sobre elements de pesca i la prehistòria. Realment podria ser un tema que pot tenir interès, vull dir que és una cosa que n'haurem d'anar parlant. I després hi ha que en el títol aquest projecte de recursos olvidados en l'estudi de grups prehistòrics, el cas de la pesca en societats mesoneolítiques de la llanura russa, no? També ha tingut vinculació en projectes d'investigació relacionats amb l'alta muntanya, concretament en el Pirineu. També és membre fundador de la Comissió Permanent de l'UISPP, que és la Unió Internacional de Ciències Prehistòriques i Protohistòriques, etc. No? Per tant, una àmplia trajectòria com a investigador. El doctor Mangol també jo l'he conegut bàsicament en dos eixos tradicionalment, no? Un que ha sigut les recerques a Nicaragua i també, bueno, precisament en el projecte van coincidir tots dos a Nicaragua, estaven en el mateix projecte. A mi em va tocar donar més classes de museologia en un graduat que va muntar l'Autònoma a la Universitat de Managua, no? La UNAN, i nosaltres donàvem les classes de museologia i patrimoni. Un cop ets allà t'aprofiten per fer altres coses, però bueno, ja està, i ells feien més el mòdul de prehistòria, no? Vull dir que d'arqueologia, perdó. Per tant, té aquesta vinculació i després últimament jo també l'he conegut molta vinculació en el tema Pirineu i en el tema d'alta muntanya i de fet és un pirineista, podríem dir, també militant, ha viscut molt temps a la zona del Port del Cantó, vull dir que és una persona, també l'he conegut en projectes de mineria en el Pallars Sobirà, etcètera, etcètera, vull dir que té una àmplia també experiència en el camp de la recerca i després també ha focalitzat la seva recerca en dos eixos. El primer és la preocupació per la socialització de la pròpia recerca, cercant iniciatives de posada en valor del coneixement derivat de la investigació i del seu arrelament en el territori. I el segon es centra en l'anàlisi de l'espai al llarg del temps, entenent-lo com una instància històrica i social. Crec que tots dos, com bé sent habitual en les conferències que fem en aquesta casa, són dues persones en una trajectòria en el món de recerca àmplia
i són investigadors consolidats i per tant per nosaltres és un plaer tenir-los aquí i poder-los escoltar. Per tant, jo ja no em dilataria més en la presentació i us donaria la paraula. Bé, moltes gràcies. Nicaragua és un país molt petit. Actualment és un país que no surt a les notícies, és un d'aquests països que només surt a les notícies quan hi ha un desastre natural. Però sí que és cert que hi ha una forta tradició de presència catalana a Nicaragua i té a veure d'aquella època en què sí que sortia a Nicaragua les notícies i que la gent de la meva generació i una mica més gran estàvem acostumats i acostumades a veure a Nicaragua als diaris de manera constant. No? I de fet no deixa de ser sintomàtic que els tres que estàvem fa un moment en aquesta taula haguem passat per Nicaragua i haguem anat amb certa mesura també amb la imatge aquella que teníem de la Nicaragua dels anys 80. No? I aquí és on va començar, paradoxalment, la recerca arqueològica catalana a Nicaragua, o el que explicarem avui el Nacho i jo, va començar en aquesta època i va començar en un petit país que va lluitar contra una dictadura i que es va atrevir a mirar el sol directament, no? A lluitar contra l'analfabetisme, a començar a crear la primera llei de patrimoni històric probablement dels països centroamericans, tot i ser un país que escapa dels mapes tradicionals de les grans cultures americanes. No? Si tinguéssim al cap quins són els llocs que la gent de Catalunya tradicionalment situem d'Amèrica quan pensem en el passat, doncs parlem del món incaic i de tot el món que pivota entorn l'eix maia, asteca, si voleu abans, doncs, les cultures olmeques, etc. No? Nicaragua queda a la perifèria d'això i dins dels grans diccionaris de cultures americanes doncs, gairebé mai se'n diu res. No? I precisament d'aquest desconeixement i precisament del procés que hi va haver a finals o durant els anys 80 a Nicaragua va arrencar l'actuació de la Universitat Autònoma de Barcelona inicialment, després del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, de la xarxa de museu, d'una sèrie de museus locals catalans i d'una sèrie del compromís de, jo diria, a data d'avui, de desenes d'investigadors, de museòlegs i museòlogues, d'arqueòlegs i arqueòlogues, tant de Nicaragua com de la resta d'Europa, tant de Catalunya com de la resta d'Europa, que vam tenir una presència a Nicaragua. No? I tot això va pivotar, i aquest és... hi ha com un... Diguem, el nostre treball a Nicaragua, com us deia, neix d'una situació peculiar i escapa dels esquemes que tenim de les missions europees o dels països de l'anomenat primer món, fent arqueologia a territoris colonials o neocolonials o de l'anomenat tercer món. No? En aquest sentit, des del principi, el projecte de Nicaragua va tenir una vocació de tenir dues cames. La cama, diguem, dels professionals que veníem fonamentalment d'Europa, però no només, també n'hi va haver d'altres països d'Amèrica Llatina, i la cama dels futurs, el que havien de ser els futurs professionals nicaragüencs, que havien de tenir la capacitat de que Nicaragua produís un coneixement arqueològic, que produís patrimoni, en el sentit de recuperar patrimoni, de poder-lo posar en valor, i que produís un discurs històric a partir dels seus propis professionals. I és per això que la història que us expliquem avui, que té a veure amb recerca i que aportarem pinzellades a la recerca arqueològica que hem fet, doncs va néixer d'un programa de cooperació interuniversitari entre Catalunya i Nicaragua, concretament entre dues universitats públiques, que tenia com a finalitat, de fet aquí teniu teniu el Panchito Guzmán, el rector de la Universitat de Managua, que va apostar per una cosa tan bàsica que és el país necessitava gent que pogués parlar de la prehistòria, de la història més antiga. Perquè us feu una idea, el 1996 a Nicaragua no hi havia cap arqueòleg ni arqueòloga amb titulació universitària titulat al país ni titulat a universitats estrangeres que estigués exercint al país. No? A partir d'aquí, com us deia, el 1996 comença a través de la col·laboració entre la Universitat Nacional Autònoma de Nicaragua, el govern de Nicaragua i la Universitat Autònoma de Barcelona i després tota una sèrie d'organismes que s'hi vinculen, comença la docència d'una llicenciatura d'arqueologia. Jo diria que és de les primeres llicenciatures d'arqueologia
d'Amèrica Llatina, com a mínim de Centroamèrica, que té, té diverses finalitats. No? La primera, formar una única promoció, és una llicenciatura que, com que es fa amb la mesura amb recursos externs, la idea va ser formar, cada any fèiem només un curs de la llicenciatura, primer, després segon, després tercer, etc. I així es va, la idea era formar amb un programa express docents que poguessin després reproduir la docència d'arqueologia en àmbit universitari a Nicaragua. I en el marc d'aquesta voluntat de formar docents i de capacitar personal tècnic del Ministeri de Cultura del govern de Nicaragua, doncs es van dur a terme una sèrie de programes. No? I una cosa que ara tenim a Catalunya, per exemple, que són pràctiques de grau, pràctiques de camp en el marc de la docència universitària, aquella època, el 1996, ja ho vam començar a fer a Nicaragua i aquí era una situació innovadora. A mi ja m'hagués agradat aquella època haver pogut fer treball de camp en el marc de la docència universitària. I concretament doncs, vam realitzar excavacions que eren excavacions que també tenien un perfil científic, no? I que van permetre inserir des del principi els i les estudiants de Nicaragua en programes de recerca. D'alguna manera l'èxit, entre cometes, d'aquesta iniciativa és que jo diria que de la primera promoció més del 50% de la gent que es va llicenciar actualment continua treballant a la Universitat Nacional Autònoma de Nicaragua. Ja agradaria la gent que acaba arqueologia avui en dia aquesta taxa de supervivència en el món acadèmic i la prova és doncs, que estan reproduint doncs, llicenciatures en arqueologia i formació en arqueologia, treballs de recerca, programes d'investigació i sobretot programes de divulgació del patrimoni. No? El segon element és que a partir de l'any 2002, quan els llicenciats de Nicaragua comencen a ser llicenciats i llicenciades, iniciem, entenem que el nivell de llicenciatura és interessant però no és suficient i per tant comencem un programa d'investigació conjunta que ha de facilitar a la gent que s'ha titulat a la Universitat de Managua poder-se inserir progressivament, diguem, en programes de recerca, en l'àmbit estrictament de la recerca, que entenem que això retribueix també la docència universitària, però alhora entenem que en aquell moment encara no hi ha la capacitat per ser autònoms en el pla de la recerca. No? De fet, qualsevol estudiant de llicenciatura de les d'abans sabia que si el deixaven acabar de la llicenciatura portar un programa de recerca, doncs ens abrumava com a mínim aquesta situació. I a partir d'aquí doncs, iniciem un programa de recerca sostinguda de col·laboració catalano-nicaragüenca a la costa atlàntica de Nicaragua, on intentem que des del principi la direcció de les actuacions que fem sigui compartida, tant en la definició d'objectius com en la planificació d'activitats. No? En l'àmbit acadèmic sempre estem acostumats a posar els crèdits als projectes, doncs això es fa amb diferents tipus de crèdit de projectes, tant de cooperació internacional a partir d'agències de cooperació al desenvolupament, com diguem de programes més específics de recerca i més no? Quin era el punt de partida a Nicaragua, la recerca a mitjans dels anys 90? Primer hem de tenir present que Nicaragua venia d'una dictadura sagnant, no? Sagnant com les d'Amèrica Llatina, però especialment sagnant probablement, que hi havia hagut una guerra d'alliberament prèvia a la caiguda de la dictadura i que després ja una guerra, no sé si dir-ne civil o fins i tot d'agressió, durant el període revolucionari, que merma els recursos de Nicaragua, el pressupost públic, la moral col·lectiva, i que fa que Nicaragua als anys 90, després d'Haití, doncs, tingui el trist privilegi de ser l'únic país d'Amèrica Llatina, junt amb Haití, que està dins del club dels 40 països de menor renta per càpita del planeta. No? En aquest context d'investigació arqueològica us podeu imaginar que no era una prioritat, malgrat que en alguns moments sí que hi havia hagut polítiques culturals que intentaven desenvolupar la història pròpia del país. I això havia fet que les iniciatives de recerca arqueològica que hi havia hagut no haguéssim tingut continuïtat, ja fos perquè es van fer a partir d'intervencions puntuals d'arqueòlegs i arqueòlogues estrangeres, o ja fos perquè en els intents que hi va haver en els anys 80 van quedar truncats per tota la situació bèl·lica. Sí que és interessant tenir present que les petites actuacions arqueològiques que hi havia hagut des dels anys, jo diria des de la dècada dels anys 20, amb un investigador que coneixereu, la gent que coneixeu la prehistòria americana, com és Lothrop, fins en èpoques més recents, els anys 50 i els anys 60,
havien tingut una característica bastant pròpia de l'actuació d'arqueòlegs i arqueòlogues d'universitats nord-americanes en el conjunt del continent, que eren excavacions aceratigràfiques en el sentit de verticals, amb nivells arbitraris, amb perfils, jo me'n recordo que a mi me'ls ensenyaven i deien, mira, amb la plomada és paral·lel a la plomada, amb perfils molt rectes, però són excavacions de reduïda extensió amb la finalitat d'establir seqüències culturals a partir del percentatge de material ceràmic de diferents tipus que hi havia a cada nivell. No? És una arqueologia que, com a mínim al nostre país, amb totes les deficiències que puguem tenir com a pràctica arqueològica, doncs fa uns quants anys que estem superant, entenent que l'arqueologia és una manera d'estudiar les societats i que, per tant, busquem treballs en extensió. De fet, si ens fixem entre l'arqueologia acadèmica prèvia a la llicenciatura d'arqueologia i les huaques, que són els forats que fan els arqueòlegs furtius, jo dic que entre les dues fotos la diferència és el nen, no? Però en principi la tipologia de l'actuació no diferencia gaire, perquè la finalitat és en totes dues recuperar objectes, no tant estudiar societats. En aquest context, que calia també alterar aquestes pràctiques que hi havia hagut en relació al patrimoni arqueològic de Nicaragua, doncs, com us deia, vam desenvolupar els programes d'arqueologia primer dins de l'àmbit docent i després dins de l'àmbit de formació també d'investigadors i investigadores en relació a la Universitat Autònoma de Nicaragua. No? En l'àmbit docent, per indicació del patrimoni cultural de Nicaragua, de l'Institut Nicaragüenc de Cultura concretament, doncs ens vam especialitzar en un tipus de fenomen arqueològic que en la bibliografia existent dels anys 90 i dels anys 80 era esmentat de manera reiterada, que eren els monticles artificials. No? I de fet, els monticles són un fenomen que una persona una mica avistada a reconèixer el relleu, allò que és natural i allò que no, doncs més o menys en determinats punts del país on l'agricultura no ha sigut excessivament agressiva, on no hi ha hagut processos d'urbanització molt intensos, doncs es poden anar veient fenòmens com per exemple aquest, que és el monticle de la Pante, que després vam excavar, en què un es queda amb el dubte de si és una formació geològica o una formació arqueològica. No? Normalment quan un s'hi passeja troba restes de material ceràmic, etc. Com us deia, els monticles doncs, eren un fenomen reconegut i documentat amb una àmplia distribució geogràfica, però que difícilment s'havien excavat, i quan s'havien excavat s'havia fet amb un forat al mig, amb les característiques que us he ensenyat abans, dels quals generalment l'únic que s'havia pogut constatar era determinats materials a determinada fondària sense acabar d'entendre quin era el seu fenomen constructiu. No? I com us deia, doncs és un fenomen que principalment estava documentat, ara sabem que també n'hi ha a l'Atlàntic, però que estava documentat a les zones més conegudes del país, que són el Pacífic i el centre. Penseu que fins fa relativament poc tota aquesta zona era una zona de bosc tropical humit amb molt poques comunicacions, que havia sigut una zona de guerra fins a entrats dels anys 90, etc. I el que sí que, malgrat una escassa documentació, hi havia una certa consciència de que en principi, al Pacífic, els monticles tendien a tenir més terra que els del centre i sobretot del nord, on hi havia més material lític o pedres com possibles elements constructius. No? Segurament per paral·lelisme amb el que succeïa a altres zones del continent americà i per allò de pensar que quan més complicat o més complexa la societat, i perquè més es vinculaven en molts casos a la presència de ceràmica policromada, o sigui, amb pintura de diferents colors, i que normalment el fet de que hi hagués una certa complexitat en la producció d'aquesta ceràmica portava alguns investigadors i investigadores, no tant a Nicaragua, sinó al conjunt del continent, a vincular-la a una producció artesanal especialitzada, doncs s'utilitzaven aquests monticles, però sense saber massa ben bé per què, com un indicador de societats agrícoles i amb certa complexitat social. No? I aquí faig un petit parèntesi, per exemple, el món dels constructors de monticles al centre dels Estats Units, els Mound Builders, alguns d'ells s'han fet en contextos en què encara no s'ha documentat agricultura. No? Tanco parèntesi, però en el cas de Nicaragua i sense majors proves arqueològiques es tendia a vincular a la prehistòria complexa. I com que a l'arribada de la colònia, diguem, de la colonització castellana, els primers cronistes documentaven unes societats
amb estratificació social, amb agricultura intensiva, etc., doncs es vinculava a aquest tipus de formació social. No? Ara bé, aquí tenim, per exemple, uns quants exemples de monticles a la costa atlàntica de Nicaragua, al sector de Managua i al sector del nord del país, i queda per veure, primer, si responen, si són la mateixa cronologia, segona, si responen al mateix, a la mateixa funcionalitat, i tercera, fins i tot coexistència en el mateix lloc o la mateixa cronologia, si tots els monticles són el mateix, quin rol jugaven en els assentaments, etc. No? Perquè us feu una idea, el 1997, en tot Nicaragua només hi havia 12 datacions radiocarbòniques del conjunt de les excavacions i actuacions que s'havien fet. Per tant, era un context en què realment les assignacions cronològiques de les coses eren molt ambigües, i la majoria, a més d'aquestes 12 datacions arqueològiques, la majoria s'havien fet abans del període revolucionari, quan alguns estudiants de doctorat nord-americans havien fet les seves tesis. Per exemple, com Richard Magnus, de la Universitat de Yale, a la costa atlàntica, i després havien deixat l'arqueologia perquè s'havien dedicat al gremi de l'hostaleria. No? Per vinculació amb el món de les cròniques i de la literatura etnohistòrica, s'assimilava monticle, com per exemple aquí tenim representat un monticle artificial, s'assimilava d'alguna manera a societats amb cacics, o que en tipologia antropològica americana s'anomenaria cacicazgo o jefatura, en una tipologia més europea, i es vinculava a aquest tipus de formació social, i molt sovint el monticle venia a ser com la casa de entre cometes cacic, no? Sense saber massa realment quina era la traducció d'aquesta descripció dins de l'etnohistòria en el registre arqueològic. Bé, a partir d'aquí, com us deia, hi ha una primera dualitat dins de la, o hi havia una primera dualitat reconeguda dins dels monticles a Nicaragua, entre els del Pacífic, que a grosso modo són amuntegaments de, aparentment eren desordenats, després veurem que no, de pedres i de fang, i normalment hi havia o es definien jaciments amb un o dos monticles de grans dimensions, i després amb indicis de petites plataformes, però amb una gran dissimetria entre uns i altres en quant a les dimensions. No? Per altra banda, passem això una mica ràpid, per altra banda, en el sector del nord i del centre del país, doncs hi havia una certa consciència de que en general tendia a haver exemples de monticles amb major quantitat de pedres, i molts jaciments amb molts monticles de dimensions comparables, no necessàriament similars, però sí comparables. No? I, per exemple, a la zona nord del país, aquests monticles, hi havia qui defensava que es donaven sobretot en zones al·luvials, en valls amb gran quantitat de terra conreuable en l'actualitat com a mínim a través de l'arada, i que, per tant, la relació entre fertilitat de la terra i grans assentaments doncs indicaria un determinat tipus de patró d'assentament. Bé, les excavacions que es van fer en el marc de la carrera d'arqueologia de la UNAM Managua en participació catalana, i que després han tingut continuïtat, i encara actualment arqueòlegs i arqueòlogues de la Universitat Nacional Autònoma de Nicaragua estan tirant endavant recerca arqueològica amb jaciments en monticles, doncs van permetre matitzar algunes d'aquestes afirmacions o desenvolupar-les. No? En el cas, per exemple, primer és l'excavació duta a terme en, perdoneu que sigui un pèl desordenat, en un jaciment que es situa al costat dels volcans del Pacífic de Nicaragua, aquí hi ha, per qui conegui la ciutat de León, doncs a la banda interior, una de les zones més càlides del país, que diuen que quan algú mor i va a l'infern torna de Malpaisí, que és el poble al costat, torna a buscar la seva jaqueta, no? I és una zona que, perquè us feu una idea, el 1998, amb un huracà, l'huracà Mitch, hi va haver un seguit d'esllavissades de terra i van morir al poble del costat també 5.000 persones. Vull dir, una zona, bé, d'aquestes que sobre la notícia per aquest cas, no? Doncs, com us deia, el monticle tenia aquest aspecte, es trobava, després vam poder comprovar arqueològicament que hi ha un paquet d'aproximadament un metre de làpili i altres graves volcàniques posteriors a l'abandonament del monticle, que també trobem a tota la plana d'aquí al costat,
I en el seu aspecte, doncs, són imatges antigues, quan encara no hi havia fotos digitals. I bàsicament, a grosso modo, el que vam poder veure és que el que havia de ser una estructura desordenada de pedres i fang responia a una construcció ordenada d'una plataforma de planta quadrangular amb una sèrie d'horcones, no sé com en diria en català, horcones, de bases de pilar, dedicades a mantenir una coberta de dimensions considerables. No? Per no enredar-me molt, aquests elements constructius amb arquitectura en pedra, aquí tenim, per exemple, una part d'un dels paraments interiors d'una de les parets, o de la base d'una de les parets, que després tenia una coberta, aparentment, per l'enderroc que trobàvem de tapial, de fang, o, per exemple, algun dels horcons, que dintre després vam poder veure que tenien el negatiu del forat d'un pal que baixava fins a 1,5 metres de fonament, per tant, podem calcular que podia arribar a mantenir una estructura aèria de fins a 3 metres i una quantitat de pes considerable, per això que és sustentació, o aquí tindríem alguna de les bases dels murs de contenció de la plataforma, no? Aquí tindríem un altre dels murs de contenció de la plataforma, el nivell de pis per sobre, que hauria reforrat per fang, que hauria forrat per fang el mur de contenció, després tots els sistemes de sustentació. A tall d'exemple, abans us he parlat de l'huracà mig, aquesta coberta es va posar en el marc d'un procés de patrimonialització d'aquest espai, amb una comunitat camperola, amb un índex d'atur probablement del 90%, amb gran part dels homes treballant a Hondures i treballant als Estats Units i enviant diners a les dones. Quan hi va haver el desastre de l'huracà mig, a finals del 98, la comunitat, la gent que no es va morir ofegada, és perquè es va anar a refugiar aquí, que va ser l'únic punt que no es va inundar de tota la plana. No? Per tant, li veiem un cert sentit a la construcció aquesta precolombina. Aquí, com us deia, tindríem l'horcón de dalt, no? Perquè veieu una mica el negatiu del pilar que aguantava la construcció aquesta. A més, és un pot veure, no m'entretindré molt, que havia sigut una construcció premeditada en una única fase constructiva i, per tant, un amuntegament de terra de manera conscient. Perquè us feu una idea, aquest seria el tipus de paret o d'estructura aèria que intuïm que hi havia per sobre dels murs de pedra i de fang, no? A partir de documentació etnogràfica de la mateixa zona. Bé, tirem milles perquè això va una mica lent. A grosso modo, el que us puc dir és que aquesta estructura havia tingut una utilització com un espai domèstic, amb fogar, amb restes d'alimentació. Dins de l'alimentació havíem pogut veure restes dels conreus típics, a partir de carpologia, dels conreus típics de la prehistòria mesoamericana, no? Com a mínim el blat de moro i el frijol, amb més restes de cacera, fonamentalment de tortuga, d'alguna serp i de cèrvids, de venado. La datació d'un fesol domèstic de l'última ocupació ens va donar una datació d'aproximadament finals del segle XII, principis del segle XIII, que indicava el moment en què hi havia hagut l'abandonament uns 250 anys abans del procés de conquesta, la ceràmica del vinculada al monticle doncs era polícroma, etc. No? Una altra dada interessant del jaciment és que aquí tindríem el monticle, aquí tenim una riera que baixava bastant seca normalment i que quan hi va haver l'huracà mig es va desbordar, va arrossegar molta aigua i va omplir, va fer un gran tall erosiu enmig de tota la plana amb sedimentació volcànica i va permetre veure, documentant una terrassa a sota el paquet de cendres volcàniques que també havíem trobat a sobre el monticle, doncs aproximadament a 200 metres de distància, restes de paviments, com per exemple aquest, bueno, aquí no es veu molt, però tot això aquí no són paviments, aquí es veuen netejats, enlluïts, amb ceràmica, amb algunes urnes funeràries huequejades, o sigui, danyades pels furtius, que arriben abans que qualsevol en els llocs on hi ha material arqueològic, amb restes de fogats en aquests paviments, amb material d'aspecte idèntic al del monticle i que nosaltres ens fan pensar que es tractava d'un assentament contemporani. No? I per nosaltres, en aquest cas, en el cas del Pacífic de Nicaragua, doncs aquest monticle hauria format part d'un assentament molt més extens, on coexistien construccions de sobreplataformes que requerien una inversió de treball bastant gran. Nosaltres vam calcular de més de 4.000 hores de treball
només el desplaçament del material constructiu per fer la base de la plataforma, mentre altres assentaments, altres unitats domèstiques o habitacionals amb finalitat aparentment també d'hàbitat no tenien aquesta acumulació de treball, no? I per tant entenem que en aquest cas el fenomen del jaciment de La Pante, abandonat 300 o 250 anys abans de la conquesta, hauria sigut un exemple d'una societat o d'un jaciment amb una certa diferenciació social entre unitats domèstiques, una d'elles amb un espai amb una gran inversió de treball respecte d'altres que haurien tingut una inversió de treball molt menor i sempre més o menys homogènia, no? El segon àmbit d'investigació arqueològica del fenomen dels monticles a Nicaragua el vam tirar endavant a la Unió de Cooperatives Agropecuàries de Miraflor. Aquest va ser un projecte altament interessant i que hem publicat en alguns llocs, del que nosaltres en dèiem arqueologia participativa. Doncs van ser 14 cooperatives, de les quals 3 eren cooperatives exclusivament de dones, les que es van adreçar a la Universitat de Managua i li van demanar que volien tirar endavant un programa d'arqueologia comunitària, no? Amb la finalitat de documentar un patrimoni arqueològic que les activitats agrícoles a les petites comunitats disperses en una zona d'alta muntanya i que a mitjans dels anys 90 encara hi havia conflictes armats puntuals i als anys 80 havia sigut territori de front de combat estable, doncs anaven apareguent, no? En aquest cas, el que vam fer va ser, per una banda, la documentació d'un jaciment situat al mig d'una comunitat on hi havia un institut, que és l'Institut Miraflor, que en el pati de l'institut hi havia fins a 32 monticles arqueològics, i per altra banda vam estar prospectant, fent prospecció de superfície, documentant altres jaciments i documentant, inventariant artefactes arqueològics que la gent tenia a les seves cases, i en comptes de portar aquests objectes a un museu, el que vam fer va ser un catàleg de material arqueològic dispers que la gent tenia a casa seva i d'alguna manera compartint aquest catàleg i que la gent valorés perquè com a mínim no es vengués el material. No? La zona de les Serres Altes de Miraflor es troba una franja entre 1.400 i 1.200 metres d'alçada, fora dels valls principals del riu Estelí i d'altres, i com us deia vam trobar la prospecció arqueològica en una zona alta fora de valls, va permetre documentar 26 jaciments arqueològics a la part prospectada, dels quals 5 d'ells tenien arquitectura en monticles, la majoria amb més de 20 monticles, contenien més de 20 monticles, no? Aquí s'intueix, no sé si s'aprecia, l'elevació d'un gran monticle, com us deia, amb un fort component de pedres en el monticle, almenys el que es veia en superfície, o aquí en tindríem un altre, tots aquests bons són elevacions monticles artificials, i ja hi ha un primer element que sobta, que és la diferència entre jaciments amb un o dos monticles i jaciments amb una gran quantitat de monticles, amb dimensions variables, però dintre de tot comparables, no? En el jaciment de l'Institut Miraflor vam fer l'excavació parcial d'un monticle, aquí el teniu, no? Diguem, els murs que contenien el reompliment per fer el pis elevat i després un sistema de grades, aquesta d'aquí s'alterada perquè aquí hi havia l'abocador d'escombraries del municipi que havia afectat parcialment el monticle. És un monticle de grans dimensions, com deia, de més de 200 metres quadrats la plataforma superior, amb murs de pedra seca, amples, regulars, i que permetia una base de terra a sobre la qual entenem que hi havia hagut algun tipus de construcció perible i que havia definit un espai en el qual s'havien realitzat activitats com consum d'aliment, producció i reparació d'eines lítiques, producció i consum de ceràmica, com a mínim, i si més no amb els recursos que vam tenir en aquell moment per analitzar els materials, doncs tot apuntava que no era un centre religiós, no era un centre de culte, sinó que tenia una funció similar o equivalent a la que havíem vist en el cas del Pacífic de Nicaragua, no? Aquí teniu, com us dic, alguns exemples de les construccions. Aquí en tindreu un altre. Tot això dic que l'excavació es va fer amb participació de gent de la comunitat local, explicant i fent tallers constantment, i per això en algunes veia una taula per allà, doncs perquè cada dia tenien visites i s'anaven explicant coses, etc.
Res, simplement dic que aquest monticle, en aquest cas, hi ha dues ocupacions diferenciades de l'espai. La més recent, en la qual es veu un taller de producció lítica, aquí tindríem les restes del material lític concentrat en un sector, en un sector del monticle. Ui, aquí s'ha corregut. Aquí tindríem alguns exemples. I com us deia, i una datació, després us ho comentaré, però aproximadament de principis del segle XV, un abandonament de principis del segle XV. No? Un element que és interessant és que vam poder comprovar que amb la ceràmica, sobretot la del segle XV, mantenia les mateixes característiques de passes de cocció i petrològica a la ceràmica que dones d'elevada edat continuen produint en aquesta zona de Nicaragua. No? A nivell d'anècdota, totes les ceramistes que vam entrevistar en un programa de documentació etnogràfica, la seva mare i la seva àvia havia sigut ceramista i eren les parteres dels pobles. Curiositat, per qui sigui religiós, doncs que recordem d'on ve el primer home, no? Com se'l fa, i l'associació aquesta entre el fang i el treball de l'argila i ajudar a donar llum, doncs no deixa de ser un element curiós. Bé, el que vam poder veure, com us deia, és que les característiques de passes i de coccions eren similars. Ara bé, una altra dada també important pels arqueòlegs i arqueòlogues és que el que vam poder veure és que les hi havia diferències, com us deia, dins de la ceràmica d'aquesta última fase d'ocupació, però alhora també veiem aquest tipus de diferències. Això és una ceramista que veieu quin tipus de forn té, i en el mateix poble, a la casa del costat, aquesta hi havia una altra ceramista amb un altre tipus de forn. Per què he volgut posar aquest exemple? Arqueològicament, si nosaltres trobem això, fàcilment parlaríem de cultures, períodes o societats diferents. La diferència entre una i altra eren d'uns pocs centenars de metres. Bé, com us deia, aquí teniu la planta de l'Institut Miraflor. Aquí la diferència respecte al que hem vist abans és òbvia. Hi ha una certa, no estandardització, però una certa homogeneïtat en les construccions de les plataformes que sembla que sustentaven unitats domèstiques, en el que sembla que és un assentament doncs, amb una equiparació d'inversió de treball com a mínim en cada una d'elles. No? Una altra dada interessant és que la fase constructiva de les plataformes es vincula a un procés d'abandonament de finals del segle X, que a Centroamèrica correspon amb la fi del període clàssic, no, del món maia més al nord, tot i que això quedaria bastant al marge dels límits meridionals tradicionals de la cultura maia. No, no deixa ser interessant, però, que hi hagi el moment d'abandonament de les construccions d'aquest jaciment es correspongui amb aquest fenomen. No? Per tant, probablement tots aquests moments de canvi, ja no m'atreveixo a dir-ho d'una altra manera, del segle X, per dir-ho simplificadament, doncs tindran repercussions fora del que tradicionalment reconeixem com a món maia. No? I no m'allargo massa més i fem un viatge a l'altra punta del país. Bueno, buenas tardes, disculpad, os voy a hacer los comentarios en castellano por sentirme más cómodo. Ya hemos visto los grandes trabajos que hizo el equipo de la Universidad Autónoma, sobre todo con Ermengol Gassiot ahí desde el 96 en Nicaragua, haciendo todos estos trabajos de especialización y de licenciaturas en la carrera de la UNAM Managua y de los trabajos con los primeros licenciados que surgieron de esta carrera allí. Ya en el año 97 y 98 estuvieron haciendo prospecciones algunos estudiantes de la Universidad de Managua en la zona de la costa Caribe, en la zona del sur del Caribe, que sería toda esta zona que está en color rosado, en lo que sería lo que también se ha denominado como sobre todo la zona norte en contacto con Honduras, la costa de los misquitos o mosquitos, como se ha conocido.
A diferencia de los trabajos anteriores donde nos conocimos en Tierra del Fuego, que empezamos a trabajar ahí con Cheros, yo me uní al proyecto dirigido por Jordi Esteve desde la Universidad Autónoma y llevado al campo y a la práctica por Ermengol en la costa atlántica en el año 2002, por la experiencia de excavar con Cheros para intentar hacer una arqueología de los concheros que había allí. Hay que decir que en la costa atlántica había habido varias intervenciones. El sitio de Monkey Point, con las dataciones más antiguas de esta zona, de un grupo de cazadores-recolectores que excavó el arqueólogo Espinosa de Nicaragua. Y luego también los trabajos que hizo Richard Magnus, que ya lo ha comentado Ermengol, que estuvo en los años 70-74 haciendo prospecciones y algunos sondeos en varios concheros de la costa atlántica para hacer un estudio de las cerámicas, que le sirvió de base de su tesis que presentó en el año 78 en Estados Unidos. Inicialmente, cuando comenzamos a trabajar en la costa atlántica, la carretera llegaba desde Managua hasta más o menos por esta zona de aquí, hasta Rama, donde, y a partir de ahí teníamos que viajar en embarcaciones hasta Bluefields, dormir en Bluefields y luego desplazarnos siempre con embarcación por zonas de aguas para ir hacia el norte, hacia Laguna de Perlas, en Cooker Hill, donde estuvimos haciendo los trabajos. Luego hay que decir que a partir del año 90 y... No, 2006 es cuando hicieron una carretera. No, 2007. Hicieron una carretera la empresa de palma africana de Nicaragua, que estaba explotando y plantando palma africana para hacer el aceite tan conocido que tanto se está hablando ahora allí, a base de explotar a los niños y a los pequeños ahí en toda esa zona de la costa atlántica. Cambiaron lo que es los ingenios de caña de azúcar por la palma. Como veis, en esta zona lo que es el Atlántico está siempre nublado, es una de las zonas donde más llueve en la tierra, pueden caer 5 o 6 tormentas cada día, y es una complicación que impide no solo los trabajos de prospección, sino también a nivel de arqueología, de que los primeros años cada 2 horas teníamos que estar cambiando, cubriendo y destapando las excavaciones. Esta es la zona que se prospectó inicialmente, es la zona que abarca desde la bahía de Bluefields, en la zona del sur, hasta la Laguna de Perlas, en el norte, toda esta zona de donde las prospecciones llevaron a documentar unos 85 concheros diferentes en varios años de prospección. Bueno, también hay que decir que las condiciones de seguridad y todo esto en esta zona son muy diferentes en cuanto a lo que se vio la semana pasada en Tierra del Fuego, donde estábamos, que en Tierra del Fuego no había ningún insecto que molestara por el clima, y en cambio aquí lo que son serpientes, garrapatas, pulgas, y humanos también con violencia que nos llevaban también a hacer unas determinadas cuestiones de seguridad que teníamos que tener. Y ocurrió que prospectando en Bluefields prospectaron un campo hasta la valla del aeropuerto, y en el momento de llegar al aeropuerto había un cartel allí que anunciaba que acababan de pasar un campo minado, con minas. Entonces, ¿qué hicieron los estudiantes que estaban ahí prospectando y demás? Saltar la valla para no volver a pasar por el camino minado, y fueron detenidos todos ahí en aquel momento. O sea que era un sitio con minas, era un sitio con muchas armas, se escuchaban disparos habitualmente, había gente que se buscaba en los carteles anunciando y cosas de esas. Era un sitio bastante... bastante peculiar para trabajar. Bueno,
a poner así de golpe los tres, las dataciones que se consiguieron en los concheros que se documentaron, había algunas que llegaban al 1000 antes de Cristo, eran unos concheros que no tenían más que estaban en sitios muy inhóspitos y muy húmedos con muchos mosquitos y demás que no eran aptos para el hábitat humano, y entonces llegaban allí esta gente, sacaban la carne de los moluscos y se iban y vivían en otros lugares. Lo que se documentó fue los restos que habían dejado ahí al extraer la carne. Sin embargo, luego hay un momento, desde más o menos el 700 antes de Cristo hasta el 400, hasta el 500, 600 después de Cristo, que es la mayoría de los yacimientos que se documentan ahí en esa zona en tipo de concheros. Nosotros el trabajo lo centramos luego a nivel arqueológico en la zona de Caroline, una serie de yacimientos que estaban cerca del sitio de Cooker Hill. Aquí vamos a ver un poco cómo era esta la situación de este sitio. Era una especie de península que había una paleolaguna. Aquí se pueden ver las paleoplayas en toda esta zona sedimentaria de arenas. Entonces, la mayoría de los yacimientos que se localizaron ahí, como Siete Tallas, Rocky Point, por ejemplo, que son contemporáneos a Caroline, con una cronología similar, son de concha de polimesoda, una especie de almeja que vive en agua semidulce. En lo que serían las bahías y los ríos que están por esta zona. Sin embargo, en Caroline, el 85% o 90% de los restos malacológicos que se documentaban eran de donax, donax denticulatum y donax striatum, que son una especie que están en la época seca, desde febrero a mayo, en las playas y viven en la arena. O sea que tuvieron que trasladar a través del agua, porque esto era agua entonces, todo lo que serían todos estos restos alimenticios que nosotros íbamos a excavar en los concheros. Aquí está la situación de donde centramos el trabajo arqueológico. Caroline, luego hablaré también de un poco de cascada de flor de pino, y los sitios, los cuatro que están encuadrados son los yacimientos de una cronología contemporánea que estaban conviviendo a la vez en el mismo sitio. El sitio este que veamos, que era una península, inicialmente el conchero número uno. Este fue documentado y fue el que hizo un sondeo Richard Magnus en el año 74 en el centro de este conchero. Nosotros estuvimos documentando el 2, el 3, el 4, el 5 y varios más. Luego todos estos cada año íbamos, tal como se iba abriendo el bosque, porque ahí el bosque crece salvajemente de un año a otro, y fuimos documentando hasta 13 concheros distintos. Y el último año descubrimos que había un montículo central de grandes dimensiones sin restos malacológicos y que sería lo que sería el centro de una aldea que estarían viviendo en el mismo momento. Esta es la excavación que se hizo del montículo central, que era de un tamaño bastante grande, con diversas estructuras de piedras como este sistema de piedras para sujetar un gran poste, donde tendría seguramente una cubierta, y solo encontramos algún resto lítico y cerámica, y no había ni restos óseos ni nada más ahí. O sea que consideramos que sería un edificio común, comunitario, público, donde podrían hacer algún tipo de reparto. Y así es como se observaban en los laterales lo que serían los concheros, de los distintos concheros,
que nosotros relacionábamos cada uno de ellos con una unidad habitacional de los pobladores, que en cada uno habría una casa y se iban formando ahí los residuos que iban desechando de las comidas que llevaban. Estas son las especies de moluscos que predominan, lo que serían las de arriba, los donax, lo que se parecen aquí a las... Sí, no, bueno, por decir, no son berberechos, pero y ahora las coquillas, las tallarinas, exactamente. Y nosotros, después de ver tal como se estaban formando ahora, por ejemplo, los concheros en las casas actuales de Bluefields, en este caso un conchero de ostras actual fotografiado por el Megón en el año 99, planteamos de que no íbamos a hacer una excavación como habían hecho hasta entonces, de hacer un sondeo de 2 metros cuadrados en medio del conchero, sino que haríamos una excavación en extensión pensando que en la zona cercana al conchero estaría la casa donde habitarían los pobladores de estos lugares. Vimos que las cronologías que documentamos en el conchero este, en el número 4 que excavamos en Caroline, iban desde el 400 antes de nuestra era hasta el 350 después de nuestra era, y que toda esta gente, la economía la basaban sobre todo en la pesca, recolección, caza y la agricultura también. Documentamos aquí agricultura y es interesante porque hasta entonces se planteaba que la agricultura a Nicaragua había llegado por el Pacífico, ya en momentos del periodo ya final del preclásico, en el clásico, de los mayas, y a través de, por vía terrestre, había llegado hasta Nicaragua. Nosotros documentamos que había agricultura mucho antes de lo que se planteaba y que podía haber llegado e influenciado por vía marítima antes que por la tierra, las influencias de lo que sería la agricultura, una agricultura que ya veremos que son las típicas de allí, de maíz, calabazas y frijoles. Lo que vimos cuando iniciamos la excavación es que el área de conchero, todo lo que se ve aquí en blanco, que sería en azul en la planimetría, estaba todo lleno de recortes con los fogones, estaban todos los fogones ahí en la zona del conchero, y con un montón de agujeros de poste, de estructuras que servirían para cubrir, para que no se apagara el fuego con las lluvias, y para hacer a lo mejor procesado de pescado, como planteamos, para el ahumado o otras cuestiones para guardarlo y conservarlo luego. También es habitual, porque por la experiencia que tuvimos ahí en el suelo de arcilla, se humedece mucho, tarda más en filtrarse el agua que en el conchero, y si hacemos un fogón en el conchero podemos volver a encender el fuego enseguida porque es mucho más seco que lo que serían las arcillas. De ahí que estén todos los fogones justo en el contacto de lo que sería el conchero de esto. Aquí vimos, aquí están reflejadas lo que serían las estructuras. No se ve muy bien, en color rosadito. Todo esto son los restos de fauna que recuperamos, que la mayoría están abocados en lo que sería el conchero como sitio también de donde se desechan todos los residuos que se van generando de los consumos, pero también porque los carbonatos permiten que la concentración, los carbonatos permiten que la conservación de fauna sea mucho mejor que en la arcilla. También esa puede ser una de las causas, pero como vamos a ver seguidamente con otros estudios también, vimos que la mayoría de las actividades se estaban desarrollando fuera del conchero. También, o sea que excavar en el conchero habría sido solamente en el conchero, como se había hecho hasta entonces en la zona del Caribe y en la zona de Norteamérica, como se estaba haciendo, es un error, porque las actividades estaban en otro lado. Aquí marcamos con distintas coloraciones por la cantidad de restos líticos que se recuperaron, y vemos que la mayoría, la gran parte, está siempre alejada del conchero. En el conchero sí que hay alguna, aquí en esta zona donde sería el reparto de la comida, 3 agujeros, 4 agujeros de poste
que relacionamos con lo que podría ser una pared del hábitat de esta casa, del número 4, y vemos luego a través del análisis funcional de los restos líticos cómo se podría haber hecho distintas actividades en distintos sitios. En este caso es el de... Bueno, aquí serían las áreas con percutores y materia prima para la talla lítica, que se concentraban fuera, y restos de ya desechados que se echaban también con la basura en el conchero. Luego, al hacer el análisis funcional de los instrumentos de producción que encontramos allí, vimos que la mayoría de ellos habían trabajado vegetales, un 29% recursos minerales, un 4% recursos animales y un 21% que no pudimos determinar por alteraciones que presentaban los distintos instrumentos. Dentro de los que habían trabajado vegetales, la mayoría de ellas, el 50%, era para madera. Hay que destacar que no encontramos ningún instrumento que hubiese servido para descuartizar animales, para descarnar, para trabajar las pieles. Entonces nos planteamos que por qué. Entonces, pensando también, leyendo las fuentes etnográficas que hablaban tanto de los Umo como de los misquitos, de todas las tribus que habían poblado esta zona del Caribe, decían, habían algunos documentos que decían: A estas poblaciones que viven en esta tierra, habría que decir no que estaban en la edad de piedra, sino en la edad de la madera, de cómo trabajaban la madera y cómo explotaban la madera. Aquí los recursos que habían trabajado la madera son la mayoría y están relacionados con ello. Y al no encontrar ningún instrumento que haya servido para utilizado como cuchillo para carnicería, pensamos que puede ser como en otras zonas de tropicales, no del Caribe, sino de trópico húmedo, que se utilizan cuchillos de bambú o cuchillos de madera duras para estas actividades. Posiblemente aquí ocurriera lo mismo y por eso no hay ningún instrumento que se recuperara ahí. Sin embargo, vemos que la madera se trabajaba tanto cerca de los fogones como en el interior de lo que podría ser la casa como en el exterior de la casa. Era una actividad que se podía realizar en cualquiera de los sitios. Lo que serían los fragmentos de metate y manos de molino estaban también mayormente alejados, cuando se fracturan y demás se desechan cerca de el abocadero en el conchero. Hay una serie de perforadores utilizados para perforar mineral o materia dura animal, bien sea conchas o huesos, para hacer cuentas, ahora veremos alguna, que se localizaron todos en esta zona de aquí. Este es uno de los, son dos casos de dos perforadores de siles que forman un ángulo triedro, pero vemos cómo a nivel microscópico, cómo se redondea, cómo es la abrasión del trabajo ha alterado la superficie y cómo las huellas de uso que nos está mostrando aquí, en este caso la perforación de concha, que aquí tenemos las cuentas de collar de concha o minerales o los colmillos de cocodrilo que también los perforaban para hacerse colgante los habitantes de esta zona del Caribe. Estos perforadores, por la anchura que tienen y el desarrollo de las huellas de uso, no pudieron utilizarse para perforar este tipo de roca verde. Este tipo de roca verde, que ya mide centímetro y medio o 2 centímetros en algunos casos, de estas cuentas de collar, estaban hechos con unos perforadores líticos también, pero utilizando el arco y perforando desde los dos lados, y posiblemente estos instrumentos llegaron ya elaborados y sirvieran de intercambio, porque son estas piedras verdes vienen y se distribuyen por todo el Caribe y vienen de la zona de Guatemala, de mucho más al norte. Son la zona donde provienen estos sitios. Bueno, aquí sería donde estarían trabajando algunas materias blandas.
y el trabajo de la cerámica que se realizaba también bien alejado de la destuela. El trabajo de la cerámica lo hemos documentado en varios instrumentos, en algunos cantos como los que utilizaban actualmente también las mujeres que antes ha comentado Ermengol para bruñir la cerámica en el último momento, después de la cocción para alisar y darle brillo. Estas serían las huellas de uso que muestran y a nivel experimental se reproducen igual del trabajo de la cerámica. Una serie de instrumentos líticos en espátulas. Este está completo y estos dos fracturados son dos rocas tipo cuarcita que están utilizadas para, aquí vemos las huellas, que se forma un bisel del uso de la abrasión del trabajo con la cerámica, las huellas del espatulado de la cerámica para alisar, y que son idénticas por forma a unos fragmentos de cerámica encontrados en Belice y analizados por Anneluma Engin de la Universidad de Leiden, y que también documentó que se habían utilizado para el trabajo de cerámica y que ellos, en un artículo publicado por Sandra López Varela, la mexicana, en el año 99, la comparan con este tipo de instrumento, que es el que utilizan los ceramistas actualmente. O sea, es el mismo tipo de instrumento que sirve para alisar las paredes de la cerámica, que se documenta en cerámica, nosotros lo documentamos en piedra. Bueno, aquí vemos algunos tipos de cerámica y decoraciones de las que recuperamos en la costa atlántica. Aquí son algunas vasijas de mayor tamaño también. Y bueno, lo que concluimos ahí es que había una diferencia a nivel local de los sitios y que había que hacer una excavación en extensión para realmente tener documentación de índole social y que nos sirvieran para tener algunas conclusiones de ese tipo. Y que el conchero era algo más que un basural. Se recogieron muchas vértebras de pescado, vértebras en conexión de reptiles, semillas, etcétera. Vimos también los tipos de estructuras que se hacían con agujeros de poste, cómo los agujeros de poste van cambiando o cómo se pueden ver las conchas que van cayendo en agujero y se distinguen según si la estructura ha sido, la madera ha sido extraída de golpe y rellenada de golpe o no. Luego, a nivel de los estudios de polen en esta zona, vemos también la presencia de maíz mucho antes de lo que se creía en la zona de Nicaragua. O sea, que es lo que comentaba inicialmente, que no entró la agricultura por el Pacífico, sino que llegó ya mucho antes por el Atlántico y de ahí se pudo trasladar también al Pacífico también. Luego, para comprender un poco también la excavación del conchero, de que iba el último año, porque no nos daba tiempo a asimilar por qué iba, porque cada vez veis que inicialmente el conchero se restringía a la zona norte. En este sondeo que hicimos el primer año ya vimos que a 60 centímetros de profundidad nos venía una lengua de conchero que venía del norte hacia el sur y a 90 centímetros una que venía del sur hacia el norte. O sea que había concheros más antiguos que se habían formado en el sitio y por lo que vimos a nivel cronológico se formaron muy, muy, muy rápidamente. Hicimos una zanja, una trinchera aquí, que marcamos aquí justo que pudiéramos tener, donde teníamos la información ya de dónde estaba para ver cómo se había desarrollado el conchero. Fuimos por tallas y luego siguiendo los niveles de inclinación, porque los concheros, tal como se van formando a orillas del agua, como estarían entonces al lado de una laguna, están en un terreno inclinado, y los sedimentos se van depositando diferentemente. Entonces fuimos registrando todo. Aquí, por ejemplo, tenemos unas conchas diferentes a las que se habían de más, que no eran ni donas ni polimesoda, que son las que se habían utilizado para trabajar la piel. Concretamente, estas y otros tipos de conchas son las que utilizaban para trabajar la piel.
Y lo que vimos al hacer la trinchera en los perfiles es cómo se había formado las distintas capas de concha, cómo las distintas estructuras de conchero y cómo desde un inicio, desde lo que sería el terreno inicial, se fueron formando el conchero más antiguo, que se formó en el 400 antes de nuestra era. En 50 años se hizo toda esta acumulación de tierra. Luego, más adelante, aquí hay un movimiento, un desplazamiento de la casa hacia el norte, y se hacen agujeros de postes grandes para sujetar lo que sería la techumbre de la vivienda, que se cubre con sedimentos, y se empieza a formar otro conchero que va llegando mucho más hacia el norte, se va acumulando hacia el norte. Se va haciendo tal, y al final un tercer conchero también. Estos concheros se formaban en cuestión de 40 años o así, y este último le costó unos 60 años de formarse, que se formaron muy rápido. ¿De dónde se hacían las estructuras que habíamos visto inicialmente en la parte alta? Y los materiales que sacamos para hacer dataciones que nos permitieron ver cómo se había formado todo esto tan rápidamente. Fue un acierto porque, por ejemplo, este conchero que tenemos aquí está mucho más profundo que esto de aquí, y es mucho más moderno que este otro, además. O sea que si hubiéramos hecho un sondeo como se practicaba habitualmente, no habríamos visto todo esto a nivel arqueológico y no habríamos podido ver cómo se forma, cómo a nivel geológico se van formando. Aquí son los casos que ponía de los distintos agujeros de poste, cómo se ven en perfil y en planta, si la madera se pudre dentro o se quita para hacer otro de esto. Bueno, estas son una de las semillas que logramos datar. Y esto ya es lo que sería en el final de la exposición de lo que sería en el conchero de Caroline. No quiero extenderme más ahí, porque también luego estaba otro de los montículos que encontramos que estaba relacionado con esto. Ya sería lo que sería el centro urbano importante, que estaría asociado a todas estas aldeas de locales de la costa, que estarían relacionadas con un sitio central en la zona más elevada de la costa, a unos 14 kilómetros al interior, que sería lo que nosotros llamamos el Cerro del Cascal de Flor de Pino, que es donde estaría el centro urbano de todo este grupo de aquí. Ya simplemente agradeceros la atención, y estamos para contestar las cuestiones que podáis plantear. ¶¶